Molt bé, aquesta obra, que porta per títol Introducció al dret internacional privat, va ser concebuda per als estudiants tenint en compte sobretot les seves necessitats en un curs que té una durada d'un semestre i 6 crèdits. Es centra bastant en els conceptes bàsics i el que pretén també és transmetre que aquesta és una disciplina molt actual i que pot arribar a ser apassionant malgrat la seva dificultat. Vam decidir acompanyar cada una de les lliçons d'un test d'autoavaluació. D'aquesta manera l'estudiant o l'alumne, després d'haver llegit i treballat la lliçó, pot autoavaluar-se i veure si realment ha assolit o no els coneixements d'aquella lliçó, i després també hem acompanyat cada lliçó d'un cas pràctic també actual, on ha d'aplicar tot allò que ha après a la lliçó que ha llegit. I evidentment al final del llibre estan solucionats tant els tests com les pràctiques, la qual cosa trobem que és una eina molt important perquè l'estudiant vegi si realment està assolint els coneixements que l'assignatura requereix.